lliure o escapçada, no ho faig com molt. I la culpa no és teva. Entro quan entro i me'n vaig sense acomiadar-me. Sóc com esterrat satisfet, amb les gavines boges, amb la roba blanca estesa, amb la teva roba solitària. Ets el terrat on prenc el sol nuó, el falcó que es va escapar del campanar del pi, o els besos dels poetes joves de mossèn Vigordà. Ets el venedor del globus i la nena que tanca les mans emocionada, davant el rei mar. Eres la ciutat tèxtil, ara el remor postindustrial, l'aparador i el monument, la capital dels llibres i l'aire clar. Junts enllà a la porta del merveller que busca un gin tònic o un whisky sense soda. Tres estadis i una senyora a l'òpera. No tens res de parlar. No regales res, però et diuen bona, tant si sona com si no sona. És la noia amb el llibre francès de moda, d'un tal Blanchot, no sé si et sona. El temps de la desgràcia i l'oblit sense oblit, l'oblit sense possibilitat d'oblidar. I memoritzes mentre creus la plaça Reial. Una mica de turisme, una mica de Gaudí, una col·lecció de bars, una farmàcia, unes palmeres exiliades, una mica de droga. Tu ets la meva droga. Perfum, amants i botiga de fotos alhora. Ets un pescador de la costa, una sardina a Badalona, el